Per crear un vídeo necessitem imatges. Si les hem de crear nosaltres, les imatges, utilitzarem qualsevol editor de text, per l'OpenOffice o a l'Office, el Writer. Un cop hem dissenyat la imatge, utilitzem el botó d'imprimir pantalla del teclat i anem a qualsevol editor d'imatge, com el Paint o el GIMP que tenim aquí. Obrim un arxiu, enganxem la imatge, després seleccionem el tros que volem, aquí per exemple a través del rectangle. Un cop hem seleccionat el tros que volem, en aquest cas el copiem, obrim un altre arxiu i en aquest nou arxiu doncs enganxem la imatge seleccionada. Un cop ja tenim la imatge seleccionada, doncs el guardem. És convenient guardar-lo en un format que accepti qualsevol editor d'imatge de vídeo, per exemple PNG. Molt bé, aquí en aquest cas anirem a Windows Movie Maker. Obrim un arxiu, anem afegint imatges. Un cop hem afegit diverses imatges, les podem organitzar a través d'arrastrar les imatges a l'ordre que vulguem. També podem posar-nos sobre qualsevol de les imatges i treure-la amb el botó dret del ratolí. I un cop tenim les imatges organitzades, hi afegim música. Amb la música hem d'agafar un arxiu musical o podem crear un arxiu de veu amb l'Audacity. Molt bé, un cop ho tenim tot organitzat i tot la imatge i el so afegit, doncs convertim aquest projecte en pel·lícula. Tal com veieu a les imatges, la mesura que ens recomana el programa. Un cop tenim el vídeo editat, anem al YouTube a penjar. Si tenim un compte de Gmail ja ens el vincula directament. Pengem un vídeo, pitgem el botó, ell ens obrirà una finestra per seleccionar quin és l'arxiu que volem pujar i pugem el vídeo.